És molt igual que quan fa fet prou. Ah, sí? Què passarà? A veure, És prou, tu preu. a veure, per qui és això? I em tira... L'avi, el Tete. El tiet Tete. Avi, això és seu, eh? Li han donat el Tete, però és seu, eh? Això és pel Serà molt salat per tu. Ja està? En joves fetes per casa. Ja ho has provat de fer aquest joc? No, ens l'ha portat el rei. No sé què dic. Què t'ha portat? Això. Què t'ha portat? Ja està. Has d'arribar fins a l'ull. Ja veuràs, prova el dur. Prou, mare, Déu, no vull. Torna a començar. Papa. Ui, espera. Torna a començar, a poc a poc. Ara. Molt bé. Molt bé. Jo m'ho donen a mi perquè jo m'ho Torna a començar. Què és això? Cuidado que si ho trepitges t'aniràs a terra, Ho eh? he portat al Pere, no? Em sembla que... Què? Ah, vale. Com es digui això? Falti. Això. Què? Les anxoves. No, això. Això ho porta el Pere. penja a la taula, no? Ai, a la taula. Això sempre ho porta el Pere. I per què això es menja? No es menja. Pots cagar Et moriràs de fred. Vinga. Deixarem allà aïllat. No, sí, estaré poca estona perquè està aquí amb un dels dos d'estar en un... Bueno, ja es pot donar això o Deixa què? sortir encara... Ara ja pots estimar a donar, no? Perquè no tenen 3 quilos Ah, encara. és teu. Com una vegada... És de casa seva. Doncs dóna-li aquí. Posa aquí, Eric. Compte, Eric. Eric. Hi ha la càmera aquí. Sí, però no... Un ja va per 2.900 gasti. Ah, no grava. I l'altre 200. Sí que agrada. Qui grava aquí? Vaig a dir una cosa allà. Epa! Eric, te voto les galetes. Espera, que I l'any que ve serà un Poden fer... No, encara no, perquè encara. Tindrem que llogar una casa. 20 grams... Tindrem que llogar una casa rural. Espera que faci. L'any que ve. Sí, sí, oi que sí? Al costat de casa meva és un local. És veritat. cotxe. Ja es pot donar les coses? Aquest va a 2.900 en aquesta setmana que I ve. ja tots els caps de setmana estan cobrats. Tu! I l'altre s'ha de fer ara, però si no... Entens? Posa el rovell. Ara estan només amb tetes. Sí, no? Així que tot el que ha de mi. Ai, estem dormint. Estan allà a la punta. Bueno, vindrà bastant. Oh! Un tren? Un tren? Què és això? Mira, no Pulsera, no? Què te llama? Ah, no. Sembla que és pulsera i collaret, no? Jo sempre he sigut aquest segur. Sí, pot ser collaret i pot ser pulsera. Pot ser collaret. Sí, pot ser pulsera. Ah, pot ser les dues coses. Ojo amb el cigaret. Que mono. A veure, podeu? Aviam. Un moment, a poc a poc, a poc a poc, a poc a poc. A veure. Gràcies. Espera. No, veus per què no s'obre? Hi ha una... Demana-li unes estenalles. Unes estenalles? Per tallar la briga? És Barossi. És Barossi. Una pelota? Unes hores. Una pelota? Ah, mitja pelota? Té una Ja sé què és. Espera, que falta... Ja estàs
Estàs barat, Sí que va bé. Aquí? Sí. Una mica més avall. Ara. És dur, eh? Sí. Toma! Per anar amb la bici! Per anar amb la bici! Eric, mira. Per guardar coses. És per posar-hi. Sí, per posar ninos i coses, eh? I ara guardat. Apa-le, espera, que et tens l'etiqueta. Ja tens per jugar. Mira. Toma! A veure, no s'entera ella. Com feia tot això, Ara sí que no passaré fred! Ara no passaré fred! Deixa'm que s'enveix. cada dia. Som a la muntanya. Ara hi ha una màquina. Algun cop ha sortit algun per la tele. Ara no passaré fred, Afra! S'estiren, Que ben petit o què? foten així força enrere i queden cap per avall. Aquests Penjats a les queden cames una miqueta. i diu que es veu que l'esquena va també. I serà més o menys el mateix, però penjat cap per avall. Sí. Xènia! Anem. Calla dins. Guarda'l per quan vinguin. Sí, mira. Ara ho provarà. Obre. La foc no està. Vols estar a la cigareta? Bueno, espera que vingui. Espera que vingui. Deixa'm aquí. Aquí dintre? Espera que vinguin. Mira, espereu que vinguin. Allà. Per guardar coses. Sí, És per guardar. per guardar peces. Estàs al mig del camp. No, però aquí som aquí. I ara agafem un altre. Agafem un altre. I ara d'un altre. Ole, quina maleta. Ole. Eric, que me l'estic menjant jo, nen. Mira la maleta. Ah, on vas amb la maleta? Estan per menjar ja? Ei, on vas amb la maleta? Sembla ensalades, eh? Ho estan, no? Sí. Què? Ara em surt al mig, que hi ha una càmera gravant. Nya, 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 nya. Nya, nya, nya. Oh, guaia. Aquestes que usaven. Vale, però aquest és per tu. Ah, és per mi, què? Ho posa. Ah, mira. Mira. Sí? Hòstia, tu! Però sabia? El tenies blanc, no? Estic autèntic. Mira quin barret. Quin barret? Ara s'hi posaré. Aquí no, s'ha d'anar al carrer a fer les ampolles, nen. Mira, ha quedat bé? Mira, hòstia. Ara cada dia anirem barret. Aquest per tu. Eric, aquest per tu, vale? Per tu, vale? Sí, seu i ora'l, va. Eric, mira, un esparragat. Esparragat. Vinga. Un regal, i aquest què és, per tu? Vaja. Oh, què, obrim o què? Obrim. Va amb tomàquet. Mira, un pom de tomàquet aquí. Un pom de tomàquet. Televisions, no? Sí. Ah, sí? No hi ha res més. A veure. Ja m'obre'l, que hi ha? Mira, comptes. Mira, m'arranques-me un compte. Ah, un conte. Anda, mira. No hi ha res per menjar. Trens. Mira quants trens. Mira quants trens. On diria tu si hi ha trens? No té ulls per tantes coses. No en tens mai prou, eh? Això ho guardarem per si ens en alguna cosa. Espera, què més hi ha? Afra, vés a buscar. Això. Vés a buscar. Ja ho tens controlat.
Què s'ha d'escapolar? Núria, sóc jo, no? Hola, que bé, ves, una mica. Soc pallasso. Amb l'Afra. Afra. Axel, ole! Axel i Neo. Afra, obriu aquest amb l'aram. Espera't. Ah, no, ara no, aquí no, a fora al carrer. És que m'ho dona a mi. No, és que vol obrir i fer bombolles aquí. Mira, Mira, com sabia, que Sabies, que havies d'arribar ara? he arribat a l'hora. Fer una casa. Ei, agafa el compte, guarda el nom que deixes aquí terra. Aram, obre'l tu aquest, l'altre ja no és un altre. Espera't. I el sobre, que és important, el sobre. Dóna molt, ja t'ho guardo. Bons! Què diu la carta? A veure què diu la carta. No, que no et trenca. Que obert. Obriu els dos. Amb l'Afra. Ah, que bé, no? Sí, oi? Hola! Però ja el podria, també. Has vist com l'ha agafat ella? Sí, és per agafar boles. No sé, què m'ha tocat? M'ha tocat. Afra. Gràcies, Escriu aquest bitllet. Aran, què diu, Aran? Sí, mira la terra, mireu-ho. Mireu-ho aquí terra. S'ha quedat gravat. Vas agafant boles. S'ha quedat gravat. Veus, Afra? El joc? A veure el meu? També? Qui és l'Albert? Bon dia, un cantimpalo. Què? I més coses. Gràcies. Ja la moneda de la sort. I això també. Vale. El quadrat és la tierra. El rodó és el cel. En filosofia xina. Sí, i el vermell és el foc. No donem a la mà. Prosperitat i dinero. De mirar les instruccions. Això es posa al monader. Això és cosa teva, oi que sí? Ja m'imaginava. Prosperidad y dinero. Ui, no traguem les boles. Cielo, tierra y fuego. Ah, ja Que es posen al monader. Obre. Eric, aquest és teu o de qui és aquest? No, aquest és de l'Aram i l'Afra. Però ja ho pots mirar. Un totxo de menjar. Espera't, Afra. Què fa Eric? L'Eric està boig perquè no... Li ha agradat aquest de les boles, tu. Sí. Oh, digues el poder. Ja està. Això són els bombons. Ah, que el vol treure. Eric. Ja està. Gràcies. Mira. Ah, sí.
Aquest és teu. Pues això ho volia. Un moment. No, ja no he fet la Amèrica. L'obro? Mira, que és ella. Espera. Acaba de posar els ulls i ja. Com si ho hagués vist. Ja, ho ja. Poc a poc, Gràcies. Gràcies. Igual la cosa, sí. Mira, ara ja està tancat. Gràcies al rei. Ara es deixarà com sobre. Les de pila és tancat. Ara no sé com sobre. Veus? Ja està tancat. O sí, està tancat. I el set. Fa pipit. Diu pipit. Aquí, presiona hasta que haga clic. Presiona para atrás, lleva el amulete. Ah, es para llevar el tiro. Es un amuleto. Els nens. I té les piles. I també, ja ho parlavi. És per l'avi. Ja es parlavi. Ara t'he dit l'avi Pere. Aquí. Està On amagat. està l'avi Pere? No ho veies? Ara no fiques en combat. A veure, ja què és? Agafa les boles. Obrir-ho ja? Mira. Te pots penjar d'aquí. A veure, ja. Vaja, vale. Deixem-ho aquí. Ja pot penjar. No va aquest tren? Saps què passa? Que no. No va? L'has de fer anar tu. Amb aquestes. Ah, no? Que les portes de premsa? Sí. Ah. No sé que ho adivina. Penso que no, saps? Ah, hòstia, com si sortís disparat. Ah, sí? A vegades em cau el... Es poden canviar. Sí, però que poc ho deien, aquí. Sortís d'aquí dins. No sé. Ai, ai, ai. Nena. Teu, què? Anda, mira que bé. És per qui? Per l'Ara. És per l'Ara. No s'ho quita allò, perquè veig que encara n'hi ha. Ah, sí, ja ho té la sèrie. Ah, sí? Obre. Dic, ara ens falta alguna cosa. Ja està. Ja ho he vist, això. Són bones, no? Ah, l'Alfred. Falta'm d'aquest. Cosa com el que es puja, vull sentir. Ah, com puzzle. Que li posis set un aquí. Cal ficar el aquí. Te posa la vista aquí. Aquí, Ah, un puzzle. L'altre, Un puzzle. Aquí, quan es dit, no té que tindre bateria, si no es... Sí, que no tenen caixa. Això de los... Això és el de penjar el cinturó, no? Potser aquí van Les piles. Sí, però no complicat. No hi ha cargols. Eric, té. Com ho diu pas que hagi de piles, no? Te l'obro? Obre'l tu. Obre tu, això, obre tu, va. I foten ahir... Nen, quantes coses, Oh, què és això? Un peix, és Nemo. El Nemo. És un peix peixet, Eric. Ara te'l obro, ara te'l obro. No tienes que fregar. Espero que no. Diu
0 a 3 anys no. Hauria de posar de 0 a 40 o 50, perquè no ens en sortim. A l'infinit. Joder, és difícil. Eri, no hauries que t'obris el No, plec ha de de sortir, costes. Segons William. Salta. Sí, aquí Hòstia. Jo te l'obro, jo te l'obro. Apreta aquí. El trencaclosques li ha agradat el tip. falta mirar a veure on estan les penes. Demostración y confrontación digital. Aquest no confronta gaire. No li agrada gaire. Encara hi ha. Pacifista, ja. Sí, cagat. Sortirà disparat i no el menjarem. Ja veuràs. Hòstia, no. Poses amb les escales. Perquè hauria de ser aquest d'aquí, no? Per què no deixes passar la gent? Veus aquí? Sí, pues estan aquí. Ara sí! Què això, Aquí. Ara sí, tu! Funcionen perquè... Així. Que xulo. Així. És la càmera de... Ara sí! Bé, trencaclosques. Vols que l'obri o no? Mira, ara Mira, no? Unes gelades. Ara? Ara perquè no juguem amb els trens i després juguem amb No li agrada gaire treballar. Mira, dona'm la caixa, que ho guardo. Dona'm la caixa, que ho guardo. Dona'm la caixa. Mira, que aquí falta alguna cosa. Clar, per sort. Dic, aquí li falta alguna cosa. Aquesta no s'estaven trencant les closques, com anava això? Ara ha sortit. han sortit dos, mira. S'ha tornat... Hi ha dos peces. Molt bé. Gràcies. A veure, un moment. Molt generosos aquests reis, Gràcies. Aquest és per l'Àxel, molt bé. Quan el tingui preparat t'aviso. L'altre, no? És l'altre. Home, clar, no són dos nens, dos dues. Ara sí, no? Aquests reis començaven, Falta l'altre. Ve de saltar això. Posa'l nom allà. Això no pots pas jugar-hi, tu, que ets molt petit. Tu amb el tren, tu amb el tren. T'has equivocat de llana. Fes-el córrer. Fes-el córrer, el tren. No sabia que... Cuidado que porta matèries perilloses, Millor. Hola! Xuca, xuca, xuca. Ole! Sí que corre, aquest tren. Que entra ahora. Sí. No sé si és. No pots, Nora? Aquí a... És el que hem jugat aquest. Aquí a bona... Hola! Ja. Hola! Això és per l'Eric? Sí. Una moto, Eric, és teva la moto. A veure com puges a la teva Això és per moto. mi. És per la iaia, oi? Eric, a veure com puges a la teva moto. Ai, m'ho dona, perquè és convidat. Deixa la bosseta amb els... Allà. On estava? No vol. Aquí. Eric, Amb la les moto. granotes. Amb les No granotes. vol. És teva la moto. És per tu? És per tu. Deixa les boletes amb les granotes. El dret. Mira, me l'emporto jo la moto. Porta. Mira, se l'emporta l'Aram. Mira, l'Aram s'emporta la moto. Ja la tanco. Vale? Ja. Espera, l'hem de carregar primer, Aram. Espera, cuidado. No, hem de carregar la pila, si no, no va. A veure, Eric, aquesta moto. Deixa les boles amb les granotes. Espera, deixa'm provar. Les boles són de les granotes. Les boles són d'aquí. A més, crec que aquella joguina és de l'Aram, crec. Són per mi, Cuidado. Els dos. Toma. Toma ja. Mira. Espera, tu estàs jugant amb el tren? Ara no podem jugar. Nosaltres no juguem amb les boles. Aquest no. Què és això? Un microscopi per mirar coses. Has vist el tren gran que t'ha portat? Sí, ai, crec que ja ho he vist. Això és una maleta. Per posar cosetes dintre, no? Porta algun o no? Sí. No. Ah, no n'hi ha cap. Aquest que s'entén. Per posar què? Juanjo, teniu piles? Això és de Hackington. Posa? No, les No? tenen al laboratori de Doble. ciències. I encastades. És un laboratori de ciències. Doncs el mando no va. Per fer... No venen
i closes. Carai, nena. La resta de Quin microscopi, nena. Que xulo. Quantes necessites? Dues. Sí. Crec que em vam comprar... Ara i els trenets. Què és? Mama, què és per investigar? Per fer volcans, no? Això és un volcà? Què és això? Que tens a les mans? Mira, ulleres. Ah, per fer un volcà, doncs. Mira. De fototeres. Ah, si et salta algú als ulls, protegir-te, no? Què és això tan Això què és? Dóna això que ho poso aquí. Què és aquesta pedra? S'ha de mirar, però guarda-ho ben guardat. No facis malbé res. I això amb calma. Aquí hi ha rodones. No sé què passa. Posa un calder, perquè s'estarà molt bé això. Què són? Ah, el laboratori de ciència. Que guapo. I el microscopi? Mira, sí que tenim, I el microscopi per mirar... Per mirar els animalets que gana. Ah, què és això? Vaja tretze costes. Toma! Posa-te l'ara. Mira, jo me l'he posat a... Que es desmunta, no. Mira. Vale, ràpid, Por allà. Laboratorio de control. Són massa llargs perquè tenim. I ara, Te deixa-lo, què? A veure, aquest és per anar endavant. I aquest és per girar cap al costat dret i al costat esquerre. a veure si cal. Sempre que hi ha molta El que gent, passa que aquí hi ha una molta ha de gent. ser primer i una altra última. No, més Enrere. Vale? què? Tot el cap. No falla. Com la... Endavant. Carmen Miranda. Agafa la boleta. Hem de fer una mica d'allò, que espera. Agafa la bola. Què et veu? Jo solo el que veu. Costuma al meu... Oi, sí! Si sembla... Papa, pon la carena música. Ahora. I les boles. Ojo que... Si està tocant, jo tinc més enrere que no va més enrere. A veure, som quatre. A la família som quatre. Aquest reis... igual. Aquest reis... Hi ha algú que no té plata, no? Hi ha algú que li falta... Ja ho saben els reis que a tu no t'agraden els plàtans. Sí, però... Amb un llet és prou. Espera, però ho hem de fer junts, fora? Molta poma, veig jo. Sí, a nosaltres ens agrada molt la poma. A veure, nena, no me toquis més els collons, perquè... Després del poma... Moltes peres, veig jo, no? Vale, després del cop a costat tot això. Aquí lo arreglaron. Doncs... Sí. Mira, pum. I a més, les peres són molt bones. No, ara no. Ara anem a dinar. Ja. Ara no hi ha pomes ni peres. Ara anem a dinar. Calçots. Sí, molt bé. Ja s'ho han carregat? No, és igual. Pues avui és un mal dia per dinar calçots. Doncs no menjarem calçots, menjarem una altra cosa. Perquè ja va avisar que seria un caos. Si ara a sobre li demanes calçots, pots dinar a les 6 de la tarda. Que tenia molta gent. Sí. I a més, nosaltres hem d'anar a Tortosa a veure... A Tortosa, no pas? No mengem calçots. A veure què? A Tortosa! Mira, la Taís ja s'està jalant el Ja s'està menjant el res, tu. La... Tortosa? Sí, feia la meva tieta i el meu... Mama, és que una cosa, mama, si mires per aquí es veu borrós. Home, clar, perquè has de posar Home, coses. perquè ho T'ho has de posar bé. Però trobo que ho ve perquè això es Clar. Ja més falta llum. Passa'm el casc aquell d'aquí de darrere, mare. No hi ha llum? Sí, és que això necessita pila. I mig pilar? Aquí no s'han d'arrencar. On és la caixa?
Allà darrere, a l'esquena. Ai, que se me cau. Ai, mama, m'ajuda. On va aquell criu allà dalt? Baixa cap aquí. Ja, mira d'on ve. Fes-ho girar, fes-ho girar. L'altra mà. Enrere ara, enrere. Apreta't. Així, boe. Mira. Se recompensa.